Sota el títol Obrim portes, construïm ponts, la Garriga, societat civil, ha organitzat les segones jornades dirigides a compartir reflexions i aprenentatges per construir una societat igualitària i més justa. Aquest any, amb les realitats que es viuen en les diferents fronteres del món com a eix temàtic. Els dos actes centrals han estat dues taules rodones aquest dissabte. La primera amb l'escriptora afganesa Nadia Ghulam, les periodistes Meritxell Verdaguer i Glòria Muñoz, i amb connexió del periodista Joan Mas des de Jerusalem inclosa, on s'ha reflexionat sobre el paper del periodisme en situacions de vulneració de drets humans. És vital el treball informatiu en aquests moments i s'està fent, amb els riscos que implica, amb les desaparicions que implica. Aquí en Catalunya, inclús, hi ha un programa d'acollida a periodistes mexicanos en situació de risc. Imagina't a lo que hemos llegado. Y ellos regresan de cualquier manera a México y continúan trabajando bajo riesgo. L'altra taula central ha posat de manifest la situació de violència a Chiapas, a Mèxic, i la criminalització de les persones defensores dels drets humans. Que las demás personas se enteren de las situaciones de violencia que se están viviendo contra nuestros pueblos y que se quite la máscara del gobierno que decimos que actualmente se hace como un gobierno de izquierda, un gobierno que va impulsando el desarrollo del país, pero a causa de eso va destruyendo y causando la muerte de nuestros territorios y de nuestra gente, de nuestros pueblos. ¿Cómo reflexionamos o cómo nos concientizamos? Una, por sí, los derechos de los pueblos, pero también por la conciencia de qué estamos haciendo con este planeta y con este exterminio también hacia los pueblos originarios. Les jornades, que s'han allargat una setmana, han estat un punt de trobada de diferents organitzacions que treballen en fronteres, també de les que tenim més a prop de casa. Que Melilla és una ciutat espanyola, que moltes vegades per la situació geogràfica, geopolítica, no, d'aquesta ciutat es permeten coses que a Barcelona, per exemple, mai ens imaginem que passessin, no? Com centenars de nens al carrer, devolucions en calents, assassinats, no? Pensem que és un bon espai per crear aquest teixit que ajuda a fer incidència política i a agrupar esforços. A més de taules rodones, les segones jornades organitzades per la Garriga Societat Civil han comptat amb xerrades i exposicions. Dissabte es va poder veure al Pati de Cal Luna el projecte documental L'altra frontera, del fotoperiodista Marc Senyer, un projecte que el fotoperiodista del 9-9 va iniciar fa 8 anys amb l'objectiu de documentar la vulneració dels drets humans a les fronteres europees. Un recorregut des de Lesbos, passant per Grècia, Macedònia, els Balcans, Itàlia o França. Ara l'objectiu de Senyer és també documentar les fronteres d'Irun i de Portbou. En aquestes fronteres que jo he pogut visitar, doncs el que sempre m'he trobat és un denominador comú, que és violència i mort. Moltes morts, naufragis entre Turquia i Lesbos, per exemple, morts per hipotèrmia a Ventimiglia, als Alps, a Calais, que és una via que s'ha obert fa poc de creuar el canal de la Mànega amb embarcacions, doncs també hi ha hagut tres grans naufragis amb aproximadament uns 40 migrants morts, i sí, això és el que més o menys et trobes a les fronteres.